Smile and Learn. Hola! Avui aprendrem els dies de la setmana. La setmana té 7 dies. 7! Els dies de la setmana són dilluns. El dilluns és el primer dia de l'escola de la setmana. Dilluns. Dimarts. Els dimarts és el segon dia de l'escola. Dimarts. Dimecres. El dimecres és el tercer dia. Dimecres. Dijous. Dijous és el quart i està al mig de la setmana. Dijous. Divendres. El divendres és el cinquè dia. Divendres. Dissabte. El dissabte comença el cap de setmana. Dissabte. Diumenge. El diumenge acaba el cap de setmana. Diumenge. Ja estan tots. Repeteix amb mi. Dilluns. Dimarts. Dimecres. Dijous. Divendres. Dissabte. Diumenge. Molt bé! Ho has fet genial! I a tu, quin dia de la setmana t'agrada més? Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.